Bueno, pues Toni Beneito de la bodega Toni Beneito d'Ontinyent. Bona nit. Bona nit, bona nit. Bueno, enguany en esta gran festa de la DEO de València, un poc per a mostrar els vostres vins així a la capital. Com ha estat esta activitat? Bueno, nosaltres crec que som els novatos d'ací d'esta festa. No havíem vingut altres anys perquè som una bodega molt jove, apenas tenim un any i estem sorpresos. Primer estem sorpresos perquè estem en València, plens de valencians, que parles la teva llengua i respires el que és la terra. I després perquè venen els clients i el fiquen un poc en el puesto que estàs, no? Els fan les seues crítiques, que sempre són positives, i el fan les seues alabances, que encara són més positives. Molt bé. Per a aquesta festa heu portat els vostres vins un poc. Parlem d'aixòs vins que heu portat i de ja, a pesar de ser una bodega jove, dels diferents reconeixements que ja tenen aquests vins. Bueno, nosaltres tenim poca varietat de vins, però treballem fundamentalment dos varietats, que és en vins blanc. Utilitzem el tortosí, una espècie quasi desapareguda, apenas queda algo en València i en la zona de Tarragona, i nosaltres hem recuperat aquestes varietats i estem traient encara una xicotiua producció, però molt xicotiua, que estem quedant-se sorpresos de lo que tenien els nostres abans passats, perquè tenien bon gust. Tenim una altra varietat en tinto que es diu Bonicaire, o Trepat, que diuen en Catalunya, que és un poc més numerosa, però també està quasi desapareguda. Entonces, la nostra especialitat està basada en coses antigues, en coses que feien els nostres avantpassats, recuperar-los i, sobretot, com l'alcance que tenim nosaltres és xicotet, pues que els nostres amics i els nostres clients valencians puguen provar-ho. Parlem d'aixòs vins tant els blancs com els tintos. Bueno, estem un poc assombrats perquè en els vins blancs els tenim tots premiats, igual que en els tintos, però esta setmana passada van rebre la notificació d'un concurs mundial, que és en Brussel·les, que ens han donat 85 punts. Per altres bodegues, potser 85 punts és poca cosa. Per nosaltres és un equivalent a una medalla de plata. Per nosaltres és molt i estem molt agraïts. Després ens han premiat un altre vi blanc, que és l'altre que teníem, com a millor vi blanc de la Comunitat Valenciana. El nom és Almassana. Els dos es diu Almassana i altres Estribillos. Són dos vins molt bons premiats. On poden trobar els vostres vins? On es poden trobar? Bueno, els nostres vins en aquests moments, com som una bodega jove, encara no tenim distribució en tots els puestos que hauríem de tindre, però tenim una web i avui en dia tots manegem tots molt bé el que és la compra online. Tenim una web que es diu Toni Beneito Bodega o Toni Beneito i ahí poden comprar a un preu molt assequible i un envío superràpid els nostres vins. Assegure que es quedaran sorpresos. Molt bé. I les vinyes on les tingueu? Les vinyes, les noves vinyes les tenim en la mateixa bodega i les vinyes antigues les tenim al voltant. Les tenim un poc més lluny, però quan estem parlant de més lluny vol dir que les tenim a 1 quilòmetre, no les tenim més lluny, les tenim al voltant. Ara, les vinyes que tenim en la mateixa bodega és un espectacle en aquests moments. Com s'espera la verema d'enguany? Pues esperem que bé, perquè fins el moment, on hi havia molta sequera en la nostra zona, que és la zona de Mariola, teníem encara una reserva aqüífera molt bona i les vinyes s'havien mogut espectacular. La sequera per a la vinya, si té bona reserva, és bona. Ara, en aquests moments, creiem que esperem una bona collita. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.